En l'anterior programa us vam explicar la diferència entre un bolet i un fong. Avui, a Estat Natural, volem descobrir més coses sobre els bolets amb aquest curs de micologia que fa el SENMA. Us explicarem què són els bolets tòxics i quins són els més característics que tenim aquí al Principat. Passejant entre els arbres dels boscos de Canillo i amagats sota la molsa i els matolls trobem els primers bolets. Semblen comestibles i inofensius al paladar, però ens poden arribar a provocar un bon mal de panxa, com el peu de ratavort i el rovelló de cabra. N'hi ha fins i tot que poden arribar a ser mortals. Són tòxics i poden ser mortals. O sigui, aquest es coneix sobretot perquè té una cortina i que realment pot produir una intoxicació mortal al cap de dies. Pot ser al cap de 15 dies apareixen aquesta intoxicació. O sigui, és un bolet que pot tenir un risc important i acaba amb una parada renal i que pot portar la mort de la persona. A tots ens agrada un bon plat de bolets cuinats de mil i una maneres, però per evitar confondre'ls i tenir un ensurt a la cuina, cal que ens fixem en la seva forma, mida, lloc i època de recollida. I és que cada bolet està associat a un tipus d'ambient. Si trobem un bolet a un lloc que sembla que no li pertoca, hem de sospitar que realment sigui aquella espècie. La forma i la mida ens donaran molta informació per distingir els bolets comestibles dels tòxics. Conèixer bé les parts dels bolets serà clau per no ser víctimes d'una intoxicació. A part del color, perquè hi ha colors que s'assemblen molt, s'han de buscar altres característiques dels bolets. Això en aquest cas, veiem les làmines, en aquest cas és comestible, té les làmines clares, aquest és tòxic, les làmines de color torrat. Un altre caràcter, aquest té un peu gruixut i llis, i aquest té un peu amb un reticle i amb una cortina, la cortina aquella que havíem vist. Doncs bé, en aquest cas, aquest és tòxic mortal, aquest és comestible. Tot i que el risc zero ja sabeu que no existeix, davant del dubte, el millor és no collir-lo i encara menys menjar-se'l. El seny sempre serà la nostra millor aliada per evitar un bon mal de panxa. Quan aneu al bosc, colliu només aquells bolets que conegueu, perquè sempre és millor arribar amb el cistell mig ple, però que us pugueu menjar tots els bolets que heu collit, que acabar amb una bona intoxicació.